Bé, arriba el moment del debat, el debat de Comunicatur.info, i serà la Carme Gasull novament qui ens presentarà els nostres col·laboradors. Doncs tenim amb nosaltres en Jordi Blanc, que és director de Meta8, una assessoria en màrqueting i comunicació turística. En Jordi Blanc porta 22 anys treballant per al sector públic, 19 en l'àmbit de la promoció turística i 3 en el sector de la promoció comercial. I també està amb nosaltres l'Enric Domingo, ell és periodista i director institucional de Comunicatur. Jordi i Enric, benvinguts a aquest debat. Us veia prenent nota a les respostes del senyor Martínez Fraile. Suposo que moltes qüestions a treure, moltes qüestions a plantejar-li, i a mi em sembla, Enric, que podries començar tu mateix aquest debat, aquest primer debat de Comunicatur.info. Gràcies, Carme. Jo hi ha una cosa, Raimon, que has dit que m'ha agradat molt, i és un tema, jo crec, molt polèmic amb la promoció turística catalana, que és el tema de les marques paraigua. Tu has dit que amb una sola marca n'hi ha prou i que aquesta marca ha de fer d'imant, ha de treure els turistes perquè acabin coneixent Catalunya. En el cas de la promoció turística catalana, per part de les institucions, es lluita per imposar una marca per sobre de les existents, que és la marca Catalunya, com una marca paraigua. Dona resultats? Creus que pot donar resultats? O estem confonent, en certa manera, els objectius turístics amb objectius polítics, de promoció política del país, i els barregem els de promoció turística del país? Jo crec que sí, que en certa manera estem barrejant una mica els temes. Jo estic absolutament convençut que la millor manera de vendre Catalunya com a destí turístic en aquest moment és vendre el que és el buc insígnia, que és en aquest cas Barcelona, però en determinats mercats, per exemple a Europa, Costa Daurada i Costa Brava tenen també molta força, I naturalment, si tu aconsegueixes que vinguin i un cop aquí li poses a disposició totes aquestes marques, diríem que també existeixen, el que hem dit abans, el Priorat, la Conca de Barberà, el Pallars, Terres de l'Ebre, no sé, el Montnegre, el Montsant, però si en tenim de tot. I per què tenim de tot? Perquè som una nació. Ens ho creiem o no ens ho creiem? Però jo no he vist mai, diríem, per exemple, no has vist mai que a Nova York et promocionin els restaurants de Nova York? No. Mai. Ara, tu saps que si vas a Nova York trobaràs els millors restaurants. Jo, durant la meva època de turisme a Barcelona, no vaig promocionar mai la gastronomia a Barcelona. Mai. Ara s'ha utilitzat molt. Per què? Que a Barcelona tenim bons restaurants i tenim els millors restaurants i que estan gairebé tots els restaurants importants del món també tenen presència aquí, forma part de l'essència d'una gran ciutat com Barcelona. Però no l'utilitzis per dir-li que vinguin. Per dir-li que vinguin has d'utilitzar allò que és diferent. I què és el que tenim nosaltres? Per mi, quina és la punta de llança? La punta de llança per mi és Barcelona. I a partir d'aquí ho pots vestir tot. Perquè, a més, amb el nostre àmbit, que jo dic intern, que és la Unió Europea, ja repeteix molta gent i continuaran repetint. Mentre es produeixin aquestes condicions de seguretat, d'oferta, relació qualitat-preu, que parlàvem abans amb la Carme, i per tant el que has de fer és que cada vegada que vinguin descobreixin alguna nou, per la qual torni. S'han tocat dos temes, s'han tocat molts temes importants i un debat amb en Raimon donaria per molt, però tenim el temps que tenim. I hi ha dos aspectes que, al meu parer, poso sobre la taula, són importants. Un va absolutament lligat amb el que comentes, que és la proliferació de marques. No tant aquelles que han d'esdevenir capdavanteres, que aquestes serien una mica el ganxo per fer la promoció, sinó el conjunt de marques. És a dir, si em permeteu l'expressió, el com ordenem el magatzem turístic que es diu Catalunya, per tal que aquell turista, quan vingui, tingui unes determinades pautes, saber on anar, etc. Una cosa és el Pirineu, no ho confongui amb la Costa Daurada, Costa Brava, etc. Estic absolutament d'acord en que cal centrar-se en un missatge, entre altres coses perquè dispersar els missatges és complicat i no arriben tant. Un missatge i en potència, això està clar. Deixant de banda que siguin temes polítics o no, hi hagin certes inclinacions o declinacions cap a un costat o cap a l'altre, la proliferació de marques entesa com les característiques típiques d'un territori, estàs d'acord? No estàs d'acord? Fins a on s'hauria d'arribar? Quin és l'àmbit promocional que haurien de tenir els responsables polítics i privats que gestionen d'alguna forma totes aquestes marques? Què en penses? L'última part de la teva pregunta em penso que dona una mica la resposta. Jo d'entrada haig de dir que soc molt localista. Per mi el millor del món és el meu poble.
Sant Cristóbal de la Palantera. I a partir d'aquí puc ser absolutament tot l'altre, diríem, però des de les arrels, no? Aleshores, jo crec que les marques són bones. El que has de saber és quan les utilitzis per promocionar, on les has de promocionar. Què t'interessa més? Promocionar el Vallès Oriental, a Berlín, Roma, Londres, Nova York, no sé, que no et servirà absolutament per res. O promocionar-hi un cop aquelles persones estiguin aquí i aleshores dir-li que la Font d'Europa de Granollers val la pena perdre's per anar-hi un dia a dinar. Però això l'has de dir quan estiguin aquí, quan li facis el programa aquí. O li has de dir que val la pena quan està a punt de marxar perquè la pròxima vegada que torni. O sigui, si jo estic d'acord en que totes les marques s'han de promocionar, el que dic és com es fa la promoció de la inversió. Jo em vaig inventar una cosa que l'utilitzo molt últimament, que són els 10 manaments de la promoció turística. I el primer dels manaments d'aquesta promoció turística diu que en turisme, en promoció turística, la inversió és inversament proporcional. Quants més diners gastes, menys guanyes. De qui són aquests manaments? Són meus. Són escrits per mi l'any 2004. Doncs avui ens donarà el primer, tindrem ocasió, perquè vostè vindrà moltes altres vegades, estem segurs al nostre programa. Avui ens donarà el primer i potser el segon. Però volem sortir una mica del tema de les marques, un tema interessantíssim, per altra banda, perquè, clar, això també ens podria portar a pensar que qualsevol comunitat autònoma espanyola, qualsevol país, fins i tot ens atreviríem a dir, com mínim els europeus, té pràcticament la mateixa oferta turística, clavada, els mateixos productes. Si agaféssim tota la promoció turística, tots els fulletons de La Rioja, de Galícia, d'Euskadi, de Catalunya, segurament trobaríem pràcticament la mateixa oferta amb les diferències patrimonials, està clar. Però tothom fa senderisme, tothom fa esports d'aventura, tothom té una bona gastronomia i tothom fa rutes que tenen a veure, en alguns casos, amb la religió o amb altres, doncs, amb visites pel patrimoni. Deixaríem aquest tema aquí, senyor Martínez Fraile, perquè la Carme Gasull té algunes dades que ens faran reconduir aquest temps de debat. Bé, no sabem per què ens trien com a destinació, però sí que sabem que l'any passat, el 2007, Catalunya va rebre 15,2 milions de turistes estrangers. D'aquests, la majoria provenien de França, seguits pels turistes italians i pels nord-americans. I també és la primera destinació no insular dels turistes alemanys. Els hotels són la principal modalitat d'allotjament del turisme estranger a Catalunya. I una dada en quant a inversió. El pressupost de la Generalitat per a la promoció turística és de 23 milions d'euros, un pressupost molt inferior a altres comunitats autònomes que per pes turístic estan per sota de Catalunya. Enric, alguna apreciació a fer amb aquestes dades? Sí, aquest manament del senyor Martínez Fraile. Això explicaria que Catalunya invertint menys aconsegueixi més turistes. O la inversió en la promoció, diguem-ne, és una mena de ruleta. Quines són les accions precises que s'han de fer per atraure a la gent? On està el secret del màrqueting turístic, en aquest cas? M'ha agradat molt la interposició que ha fet vostè, que has fet sobre el tema de Catalunya invertint menys. Aviam, nosaltres també hem de saber la situació en la que estem, naturalment. I, per tant, hi ha una part molt important, per exemple, de francesos, que hi ha una dada també, la mitjana de l'Estat, la despesa per turista i dia, que per mi és l'únic termòmetre que serveix. Això la despesa per turista no serveix, perquè abans venia un mes i ara venen una setmana. Per tant, el que serveix és per turista i dia, té gairebé 10 i pico euros menys a Catalunya que al conjunt de l'Estat. O sigui, és on menys gasten els turistes, és a Catalunya. Per què? Perquè hi ha el tema de que venen amb el cotxe, els francesos, vull dir, per tant, el tema del transport es rebaixa substancialment, etc. Aleshores, jo el que deia respecte a la despesa és que el que has de saber és allò del què, el com i l'on. Aleshores, on? El primer que s'hauria de fer, el que hauria de fer tothom és en quin territori vaig a vendre el meu producte. I aleshores aquí és on canvia. Si jo venc el meu producte a Saragossa, faré una inversió i tindré un retorn. Si venc el meu producte a Nova York, faré una inversió i tindré un retorn. I el retorn segurament serà de 1 a 10 o de 1 a 100 a favor de Saragossa. El primer encàrrec que em van donar a mi com a director de turisme de Barcelona va ser vendre a Barcelona, a Nova York, a Nord-Amèrica i a Xina. No vaig fer ni cas.
i el vaig vendre a Saragossa, a València i a Madrid. I qui va salvar l'any 95 el turisme a Barcelona van ser els madrilenyos, els valencians i els